Molt bé, doncs continuem a districte 8, ara... Ei, però on t'has sortit, tu? De sota la taula. Ja, no, això ja ho veig, però què hi fas, aquí? Em dic Joanet i he vingut perquè em facis una entrevista. A tu? Sí, soc de la companyia Tanaka Teatre. Però escolta, jo em pensava que havia d'entrevistar l'Ari i l'Elsa. Ai, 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 que no m'aguanto! Que... Ai, que no m'aguanto! Però què et passa? Ai, que no m'aguanto! Què et passa, tu? Però què és això? Hola, Eduard! Però, escolta, i tu? I tu també ets de Tanaka Teatre? Sí, sóc la Canarote, de la tribu dels Guarau. Escolta, i per què ha marxat tan de pressa en Joanet? Bé, és que és el caganer del pessebre de l'espectacle. I tenia una emergència. Ja m'entens, oi? Ja m'imagino per on vas. Escolta, tu també surts al pessebre? Ho dic perquè a mi molt no em sones, eh? No. Jo sóc el protagonista d'un dels contes de l'espectacle. I ara estic buscant un ocell molt especial, però... Ei! Ei, tu, pajarraco! Aquest jo, un pajarraco? No, tu no, a l'altre costat. Però què és això? Ei, però, escolta... Ei, pajarraco! Anna, agafa tu el programa, que jo intento... Però escolta, vols estar quiet, tu? Et veig una miqueta avalat, eh? Bueno, ja veurem després a veure què és això, però bueno. Nosaltres continuem a districte 8 i l'Edu ja està entre nosaltres. Edu, com estàs? Perquè abans, no sé, t'he vist avalat. M'ha costat, eh? T'ha costat. M'han liat un pollastre del 15. No sé si t'has fixat, Anna, jo crec que eren els espectadors del dia. Pot ser, sí. Com sonava la seva cara. Crec que eren els espectadors del dia, sí. Després tenim un conte que és on surt el caganer del pessebre. En Joanet. En Joanet. És el que estava amb tu, Edu. El Joanet. Per cert, una cosa. Només una cosa pel públic. L'Ariadna és ella. L'Elsa és ella. Ho dic perquè el cartellet ha sortit diferent. Ariadna, aixeca la mà. Jo. Ella. Elsa, presente, no? Molt bé. Hi ha moments que no sé quan soc jo i quan soc ella. Vull dir que també. Ja ho imagino. Tantes tones juntes i al final... Perquè ara vaig a desvetllar una cosa. Anna, es posaran tontetes, perquè estan d'enhorabona, però que ho expliquin elles. Que plorarem. Ho dius pel vestit aquest? Sí, sí. Jo com no m'ho havia posat. Per això ho dic, sí. Ja ens ho havia dit. Va, confesseu. Avui, oh, que bonic. No, avui fa 3 anys que vam estrenar el nostre primer espectacle. Avui, 2 de desembre. Bueno, va ser el 2 de desembre del 2007. Veus tu? Molt bé, i aquí ho celebrem aquí a districte 8, eh? Sí. Si ho sé, us porto un pastís, eh? Clar. I fem espelmes. Després ens anem por ahí. Val, vinga, amb el Joanet i companyia. El Joanet, lo conorote, tot. Vinga, a tots a celebrar-ho. Escolteu, 3 anys fent passar una bona estona a nens, però també adults, no? Perquè el vostre espectacle està dirigit, òbviament, als més petits, però vosaltres procureu entretenir-los a tots, no? Perquè, clar, si els pares no s'ho passen bé, no portaran les criatures, no? Sí. Sí, a veure, nosaltres sempre hem catalogat els espectacles com per públic familiar, en tot el sentit, no? Vull dir que si els pares s'ho passen bé, doncs els nens s'ho passen bé,
y que el teatro es una cosa para disfrutar también en familia. Sí, intentem amb l'humor que hagi molts guiños para los adultos, que a vegades dispares alguna anécdota o alguna cosa que només riuen els adults, però els nens estan allà veient que els seus pares també s'ho passen bé. I una mica com, salvant les diferències, com les pel·lícules d'ara de Disney, que s'ho passen bé els petits, s'ho passen bé els grans i tothom té ganes d'anar-les a veure al cinema. Eso es, no salvis diferències, no. Escolta'm, i el qui vagi el proper 8 de desembre, el catòlic, què es trobarà? Heu explicat una mica l'argument, però el que és l'espectacle en si, allà, què hi ha? Doncs es trobarà des de totes les maneres que es poden celebrar els Nadals aquí, arbre, tió, reis, de tot. La llar de foc, els mitjons... Tot. Tot? Les Nadales. Fins a com se celebra en altres llocs. Per exemple, des del Hanukkah jueu, que se celebra per aquestes dates, des de, com havíem comentat, el rei de la gebre, que també porta regals als nens. Després hi ha també un conte de la celebració del Kwanzaa, que és una festa que celebren al poble nord-americà per recordar... perdó, afroamericà per recordar les seves arrels, i aleshores expliquen set contes, n'explicarem un, que és el dels Warao, que és l'indi que hem vist abans, el Konorote. Què més, també? I l'horòscop xinès. Perquè les germanes Baldufa no només celebren el cap d'any, el 31, el celebren al febrer, perquè elles tot el que sigui... I expliquem d'on surt l'horòscop xinès i el cap d'any xinès. Sí, que a banda de passar-s'ho bé, també és una manera d'aprendre, perquè al final acabes surts aprenent tradicions d'aquí i de fora. Sí, nosaltres quan fem la recerca dels contes, de fet, aprenem moltíssim, i ens entenem de coses supercurioses. I després, a través de la dramatització d'aquests contes, doncs ho portem a tot el públic. I la feina és condensar-ho en una hora. Sí. En una hora d'espectacle. Déu-n'hi-do, ja és feina, eh? Una de les coses que vosaltres feu justament és mirar a través de la diversió dels nanos, de l'entreteniment, ser molt divulgatives, no? És a dir, vosaltres teniu un punt allò de, en fi, de mirar de fer que els nanos aprenguin, que siguin sensibles amb la multiculturalitat, no? Això sempre està present en els vostres espectacles, no? Sí, bueno, nosaltres creiem, el nostre leitmotiv sempre ha estat fer contes del món. Aleshores, cada espectacle són diferents contes d'arreu. Creiem que veure la societat d'ara nostra és una societat intercultural i, per tant, doncs, també val la pena conèixer qui són els nostres veïns i també alhora, doncs, descobrir i picar la curiositat per els viatges, per terres llunyanes, també, no?, i per les seves tradicions. Sí, bueno, una mica allò que sempre diem, que conèixer com ho fem venir... Conèixer un conte... Conèixer... No, per conèixer... Ara estem cada vegada bé. Ai, quin lío, tu! No. A veure, per estimar una cultura cal conèixer els seus contes. Ara, això. Molt bé, gran frase aquesta. Sí, no? Si l'haguessin dit a la primera... Hauria sigut ja, bueno... Hauria estat increïble. Bueno, l'Anna i jo marxem directament, ja us deixem sols xerrant. Deixem elles dos aquí, que acabin el programa. Sí, sí. Hem dit que és una mica per l'àmbit familiar, però els nens a partir de quina edat poden anar? Els més petits, per exemple, a partir de 4 ja poden anar? Sí, nosaltres reconeixem que a partir de 4. De totes maneres, ens ha passat que han vingut nens molt més petits i realment s'han quedat enganxats tant per la història, pels personatges, pels titelles, pels colors... Vull dir que també poden venir. No entendran potser tot l'argument, perquè és nens amb moltes coses, molta informació, però sí que quedaran meravellats i les músiques i tot els enganxarà. Si alguna cosa en trauran. Escolta, jo crec que estem xerrant molt i estem veient poc espectacle, no? Jo crec que podríem deixar un petit fragment i així us aneu fent una idea del que podeu veure el proper dimecres. I mira, mira, també per tu, aquest vestit brodat amb fils d'or i de plata. Hola, però no sabré quan posar-me'l, no tindré ocasió. Agafa! Agafa el vestit! Que bé el vestit no m'entra! Ai, que bé! Es posaran tan contents a casa quan em vegin! Jalinska, Jalinska! Veient aquesta feinada que feu, un pensa, és més difícil fer teatre per nanos que per grans? A mi em costa molt valorar-ho, perquè... Que és més difícil. Jo quan he fet teatre per adults, he fet teatre com a actriu. Arribes a un projecte, et dirigeixen i tu només tens la feina de fer d'actriu. Clar, és que aquí a Tanaka fem producció, fem construcció, fem el disseny, fem una sèrie de col·laboradors, però nosaltres dirigim el projecte. Per tant, clar, per nosaltres és molta més feinada i ens és més difícil. Però alhora també el públic és molt diferent, perquè és un públic molt directe. El públic adult sempre és correcte, sempre o generalment t'aplaudiran.
pensen el que pensen, el públic infantil és un termòmetre de precisió instantani, no? I això a molta gent pot semblar molt més difícil o no, i a nosaltres ens serveix com, bueno, com un feedback directe i super agraït. Sí, perquè o es posen, o si no els agrada es ploraran, patejaran, s'aixecaran, diran papa m'avorreixo. Però això no ens ha passat mai, eh? No, ara no. Per sort, tenim molta sort i no. Toca fusta. O ferro, els catalans, no? Sí. Escolta, no sé si podríem veure algun fragment més, no, companys? En tenim algun altre preparat per allò o què? Doncs pues vinga, va. També m'agrada munyir les vaques. Bé, bé, bé. I recollir els ous a les gallines. Bé, bé, bé. I tinc molta traça en fer formatges. Bé, bé, bé. I una nit, mentre en Joanet dormia, es va sentir un gran enrenou. Bé, bé, bé. Però què passa? Que en aquesta masia només hi ha ovelles. L'enrenou era de gent que parlava. Ah, bé, bé. Què? No, vull dir que bé, que perdona, que segueixis, que res, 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 que... bla, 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 bla. Hi havia en Joanet, eh? Hi havia en Joanet, l'actor complementari. Justament jo els anava a preguntar que, a banda d'aquests actors complementaris, com el Joanet, també vosaltres també us acompanyeu de titelles. Bàsicament l'espectacle és de titelles. I us les feu vosaltres, el que tu deies, Ariadna, no? Us ho feu vosaltres, us ho manegueu tot. Sí, demanem l'ajuda de gent que porta més temps en això, assessorament tècnic, però a l'hora de construir-les, construïm nosaltres. I utilitzant diferents tècniques, des d'escuma... Per exemple, el Joanet està fet de paper d'embalar. Per exemple, hi fem titelles de tija, de guà... D'escuma... Alguna de fil senzilleta... Bueno, també és una manera d'estimar més el personatge, no? Perquè l'has fet tu, bueno, has creat el personatge i físicament també. És com un fill, diu, clar. És veritat, és com un fill, sí. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. A l'Hospitalet vosaltres ja hi heu actuat més d'una vegada, no? Sí. Vosaltres ja quasi sou hospitalenques d'adopció, perquè que us vam tenir aquí, que va ser l'octubre amb el teatre familiar? Sí, quin dia? A l'octubre de 10. A la Torrassa. Jo un any les vaig veure al Catòlic, també. Sí? Vas anar tu? Recordes, vaig anar jo, sí. Sí que me'n recordo, sí. I tu vas passar pipa. Sí, sí, em va agradar molt, el que passa que vaig haver de marxar ràpid. I hi havia molta gent, i es veu que hi ha gent que es va quedar fora. Sí, és veritat. Ara ho he dit, Fred. No, és veritat que estava... Perquè vinguin d'hora el dimecres, eh? És veritat que estava molt ple. Però molt. Crec que no tenia espai ni per gravar. Sí, que... El que ja vaig veure va ser un èxit. Escolta, i això de Tanaka Teatre, sabem que fa 3 anys que va sorgir, però com se us va ocórrer això? Com vau arribar aquí? Bueno, l'Ariadna i jo ens vam conèixer treballant en una altra companyia de teatre infantil i aleshores allà vam coincidir en tipus d'humor, vam coincidir en gustos estètics, en contingut, en maneres... Filosofia... Tot plegat, i vam dir, bueno, doncs per què no ho fem nosaltres a la nostra manera i a partir d'aquí. És la idea aquesta de teatre per nens, però el que remarcava una mica abans l'Edu, sobretot aquest punt de divulgació, que els nens aprenguin a l'hora que s'ho passen bé, és la vostra filosofia, és la filosofia de Tanaka Teatre? Sí, sí, que aprenguin i també intentar cuidar l'estètica, intentar valorar el teatre per públic familiar i bé, transmetre una mica tots els valors que nosaltres tenim i sobretot passar-nos-ho superbé. Això és el més fonamental. Perquè ens ho passem molt bé. Sí, pues sí. Quin espectacle és aquest, ja? El quart? Quart. Quart espectacle. I ara passeu per l'Hospitalet, anireu per molts llocs més, o què? Això farem gira, o com va això? Déu-n'hi-do, aquests Nadals. Sí. Clar, són contes de Nadal, o sigui que per força... A l'agost no el farem. Exacte. Per sort, perquè amb l'abric aquell... Sí, no? I amb les ovelles totes plenes de... A l'agost ja estan esquilades, no? Van amb banyador, les ovelles. Sí, exacte. El Joanet descansa. Doncs sí, per sort tenim molta feina aquests Nadals. Vull dir, comencem el 8, de fet, al matí. Estarem a Terrassa. Al matí. Què més tenim? Anem a Salrà, Figueres, a Canovelles... Ens deixem llocs. A Rubí. Per tot Catalunya. Sí. A Mollà. A Esplugues també hi serem. També. Vull dir que... A Sant Guim de Freixenet.
Sant Guim de Freixenet, molt bé, molt bé. Bueno, que podeu mirar la nostra agenda i seguir-nos a la web. Jo el que tinc ganes és de veure algun fragment més, Anna. Vinga, mirem-ho. La música, element important també en les vostres representacions, veig, eh? I aquí molt nadalenca, no podia ser d'una altra manera. Sí, sí. No, intentem agafar músiques, clar, triar músiques de cada país d'on són originaris els contes. Correcte. Ara, amb el nou espectacle, hi ha un músic que ens està fent les músiques, bueno, que està ell composant. Està fent un treball d'investigació per entrar dins les músiques de diferents països, que Déu-n'hi-do. Sí. Molt bé, tu. Dèieu aquí... que... Digues-ho. No, dic que aquí tenim l'Angelet i el Dimoni, que no podien faltar, no?, pel de dalt. Clar, d'alguna manera les germanes Baldufa estan assajant, bé. I no passa res, no? Bueno, ho intenten. Intenten fer els pastorets, però no se'n surten. Hi ha una de les germanes que no se sap el paper. Perquè és creativa i improvisa. Sí. Això la realitat passa o què? Improviseu molt o...? Que no se sap el paper. No, home, però allò que... No sé, hi ha un moment que segur que t'engresques i dius... Sí, i ara... Sí. No sé, no? Sí, hi ha dies d'aquests espontanis que de cop volta no se'ns vol mirar perquè l'altre està en un moment d'auge i de creació. Sí, però no només això, sinó que, clar, al teatre infantil també tens el típic nano, el típic nena que no sé què, no sé quantos, i en aquell moment, si et sents inspirada, i contestes. Clar. I sempre els pares els peten de riure i Interactueu molt amb la canalla o què? Intentem, doncs, més o menys a cada conte, o que ens ajudin a cridar un personatge, clar, o que ens ajudin a fer alguna cosa... Que participin, que sentin, no?, que se sentin que allò... Sí. Veus? Actius, no? Es nota que l'has vist, alguna vegada, això. Més d'una. Escolta, tu, ha estat un plaer tenir-vos avui a Districte 8. Igualment. Que vagi molt bé els contes de Nadal de les germanes Baldufa, que feu moltes gires. A veure el dia que sortiu de Catalunya i us n'aneu por ahí, no? Sí, okay. No? Sí, hauríem de traduir les obres, per això. Sí. I... Bé, això, hi posem subtítols, no? Sí, okay. No? La pantalla. Si veieu a Loco Norote i el Caganer, ens l'envieu abans el dia 8. Sí, sí, sobretot el dia 8. El dia 8 hem d'estar contra catòlic, eh? Sí, abans tampoc caldria que vinguessin. No, el dia 8 estaria bé. Una horeta abans de l'espectacle, que vinguin. Us els envieu. Per tocar-los. Sí. I just quan s'acabi l'espectacle... Bueno, se'n poden anar fins al 12 o així, no? Fins al pròxim bolo. Sí. Bé. Però bueno. Ariadna, Elsa, gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Que vagi molt bé. Merci.